Una cita amb el motor que no et pots perdre. Torna a la Fira del Vehicle d'Ocasió de Vilafranca del Penedès, el 21 i 22 de març al Pavelló Firal. Entrada lliure. Woke up an optimist. Sun was shining, I'm positive. Dissabte 21 i diumenge 22 tindrà lloc una nova edició de la Fira del Vehicle d'Ocasió de Vilafranca del Penedès, en el Pavelló Firal i el semicobert de la zona esportiva. La Fira del Vehicle d'Ocasió, que fa més de 23 anys que es celebra, ocuparà més de 7.000 metres d'exposició amb 300 turismes, furgonetes, tractors i maquinària agrícola provinents de 15 concessionaris oficials de Vilafranca del Penedès i comarca. Després de la reactivació de la Fira l'any 2014, que va comportar un increment molt important de visitants i vendes, aquesta edició 2015 vol consolidar-se tant en l'aposta de l'espai autònom de maquinària agrícola amb 6 expositors, com per la presència de 9 concessionaris o grups de concessionaris oficials de vehicles que faran d'aquesta Fira del Vehicle d'Ocasió una de les més importants de Catalunya. La fira estarà oberta en horari ininterromput de 10 del matí a 9 de la nit, amb entrada lliure i un gran pàrquing gratuït. Promise you'll pay my bill.